Hola, sóc Teresa Broseta, autora del llibre Un gos de pel·lícula, que guanyà el Premi Carmesina de Narrativa Infantil 2011 i que publica Edicions del Bullent en la col·lecció Els llibres del gat en la lluna. Per cert, que m'encanta el nom de la col·lecció i sempre em quedé pensant que podria ser també el títol d'un conte, no? Sabeu? Des que em digueren que tenia la possibilitat de presentar-vos el llibre amb aquest vídeo, està pegant-li voltes al cap. Com fer-ho sense contar-vos massa de la història i, sobretot, sense desvetllar-vos el final, perquè al cap i a la fi és un llibre d'intriga. Per sort, abans que el cap començara a tirar-me fum, vaig arribar a una decisió. Com que el títol de cada capítol del llibre és un redolí i com que m'agrada molt la poesia, he escrit un poema per presentar-vos el conte. Anem avant? El poema diu així. Quan comença aquesta història, el nostre gos, que es diu Alf, està dormint i somia un magnífic berenar. En això que una tempesta esclata sense avisar. És l'arribada de Mica, una xiqueta com cal, divertida, entremaliada, sempre amb ganes de jugar. Que Alf i Mica s'adoren no costa d'imaginar. Cada vesprada es retroben amb el mateix guirigall. El millor amic de Mica és Àlex, un bon xaval que porta un barret de llana protegint-li sempre el cap. Els dos amics descobrissen per pura casualitat que en casa de Belladona, buida des de fa molts anys, passen coses misterioses i hi ha secrets amagats. Serà que ha tornat la bruixa amb ganes de fer més mal? Les aventures que passen Nica i Àlex són d'espant. Si amb aquestes quatre ratlles t'ha entrat la curiositat per saber què coses passen i com ens les conta Alf, ja saps, a llegir el llibre i a gaudir fins al final.